Companys, aquesta casa a Benavent de Segrià la teniu per 165.000 euros. Fixeu-vos, tenim una casa de 4 habitacions amb garatge per 2 cotxes. Aquí dins tenim quarto de bany, cuina, habitació individual, i ara pugem cap a dalt i veureu aquí les 4 habitacions, que xules, que xules. Avui m'agrada perquè fa bon dia i a l'antic vídeo que us vaig fer no es veia massa bé la claritat que tenim avui. L'altra habitació, tenim aquí un petit quartet i fixeu-vos aquesta tercera habitació amb la terrasseta. Estem aquí al carrer Lleida, fixeu-vos l'entrada, els veïns i el quarto de bany de la planta d'aquí dalt. Aquest és el quarto de bany. Doncs molt bé, companys, com ja sabeu, si voleu una casa bona, bonica i barata, ens truqueu a Arquitecte 160 al 973 10 22 86. Ens veiem aviat.